Jaénes, Calderons, sortiran els primers dels seus conciertos. Jo teu amor, faig 40 anys, vull un nou Madrid, m'ajuda a aquesta casa, que estic en un combat i la distància és l'adversari. A la pena carrejar tota la gent dels teus cabells, que va a la Mediterrània, el primer país. Gracias.